información. Gente, tu periódico gratuito. Marisqueries La Paradeta. Vine a gaudir del marisc d'una manera diferent. Tria a pes. A la nostra parada de peix, el que més t'agradi. I nosaltres t'ho cuinem al moment. Gambes, navalles, calamarsets, ostres, tallarines, pop i molt més. Tenim 7 locals a prop teu. Que encara no ho has tastat? Fes un cop d'ull a la nostra web. www.laparadeta.com. La Paradeta. Més de 20 anys al servei del marisc. Ei, sí, a tu, que estàs a l'altre costat. Arriba a RKB Ràdio, el teu nou programa magazine, A Cel Obert. Tots els dies, de dilluns a divendres, a partir de les 4 de la tarda, t'esperem. Posem veu a les entitats culturals i associatives del teu barri. Posem en valor també el comerç de proximitat. Comunicació, quilòmetre zero. Amb entrevistes, música i moltes, moltes més coses. Recorda, t'esperem tots els dies, de dilluns a divendres, de 4 a 5 de la tarda, des de RKB Ràdio, a la 106.9 FM. Molt bona tarda, benvinguts, benvingudes des de la sintonia de la 106.9 FM Ràdio RKB. Nosaltres comencem ja el nostre programa Ràdio a Cel Obert quan passen ara 6 minutets de les 4 de la tarda. I ja sabeu que els dilluns els dediquem a la salut i a tot el tema d'aquestes cures naturals i holístiques que tant ens agraden a nosaltres. Avui, justament, visita els nostres estudis el terapeuta gestal Leslie Bibb. Molt bona tarda. Bona tarda. Què tal, com estàs? Molt bé. Bé? I també parlarem del tema de les cures holístiques, d'aquest rincón de paz que tothom necessitem, perquè visita avui Federic Llançó els nostres estudis de la perruqueria holística i ecològica aquí i ara. Muy buenas tardes. Hola, muy buenas tardes. Què tal, com està? Bienvenido, eh? Gracias, buenas tardes. Bueno, i amb tot això, amb una miqueta de música, i això sí, recordem que també ens visitarà Leonor Fernández, habitual de cada dilluns, perquè en els últims 10 minutets aproximadament ens farà aquesta meditació guiada que tots els dilluns ens ofereix. Com deia, tot això amb una miqueta de música conformen el programa d'avui. Així doncs, comencem ja. Molt bona tarda, benvinguts, benvingudes. Sentirse bien, vivir mejor. En la vida todos pasamos por situaciones complicadas que nos generan malestar, como crisis personales, conflictos de pareja, problemas familiares y tantas otras cosas que nos pueden y que nos hacen sufrir. En estos momentos es cuando es recomendable acudir a un profesional de la terapia que nos escuche y nos acompañe para salir de esta situación. Y uno de ellos, y muy reconocido aquí en Barcelona, es nuestro invitado que a continuación presento, él es Leslie Bibb. Leslie Bibb, perdona. ¿No? Vive. Vive, Leslie Bibb. A ver, ya sabía yo que al final iba a decir mal el apellido, ¿eh? No pasa nada. Él es terapeuta gestal humanista, life coach y expert universitari en intel·ligència emocional. Per començar, tots hem sentit moltes vegades psicoterapia gestal humanista, però què és exactament i què ens porta a portar? Bueno, quan parlem de psicoteràpia, molta gent es pensa que has de patir algun tipus de trastorn mental o t'ha de passar alguna cosa, alguna enfermedad per acudir, no? Demanar ajuda. I la majoria de nosaltres no ens passa això, és a dir, no patim cap tipus de trastorn mental ni cap enfermedad, sinó simplement és que no gestionem bé les nostres emocions. Principalment el que treballa amb la teràpia és una millor gestió de les emocions. Principalment és això. O sigui, no sabem gestionar d'alguna manera el que ens passa, que potser el dia a dia sigui, jo que sé, de prendre una decisió i estàs un dia o dos rumiant a veure aquesta decisió. O de repente has parlat amb algú i t'ha provocat com un estrès i, no? Clar. Suposo que són totes aquestes gestions d'emocions diàries al que ens enfrontem, no? Exacte, és que si partim del principi que ningú ens ensenya, és a dir, sí, des que som petits ens ensenya molt el coneixement intel·lectual, però no sempre treballa amb el coneixement emocional, de l'instint també. Llavors això arriba un moment de la nostra vida que ens provoca una certa crisi, no? Perquè no sabem el que sentim, com moure'ns a nivell emocional. Llavors és important això, pues, aprendre d'alguna forma a veure què sentim, com ho sentim, quines són les nostres necessitats, bueno, com moure'ns d'alguna forma amb aquesta
tema emocional que d'alguna forma arribem a l'edat adulta sent tan analfabets, d'alguna forma, perquè ningú ens en sap. Analfabetos emocionales, analfabetos, no? Que acostumem a dir, és veritat, també és això. Llavors la teràpia el que es treballa bàsicament és això, és un autoconeixement, és un creixement personal, més que no una cura, una determinada malaltia, que no és el cas. Sí, perquè imagino que la mala gestió de totes aquestes emocions o del que ens passa avui al dia genera finalment moltíssima ansietat a tots, no? Des d'ansietat, a trastorns més depressius, a tenir pensaments obsessius, és a dir, ens deriva en molt tipus de malestar, inclús un malestar físic, també. Uh-huh. És a dir, doncs, mals de cap, dolor de cervicals, doncs, un cansament generalitzat. Clar, és com una motxilla emocional que nosaltres anem carregant, que si d'alguna forma no gestionem, això és el que ens provoca, bueno, poder arribar a tenir algun tipus de malaltia, no? Mm-hmm. Arribat al punt. El que fem és somatitzar tot això en el cos. Exacte, és el que anava a comentar. El cos, si no saps gestionar ben bé les emocions, al final es queixa d'una manera o d'una altra, vull dir, com deies, no? Igual tens mal de caps, com a lo millor et fa mal l'esquena, no? I que són aquestes motxilles que no sabem ben bé encauzar, no?, d'alguna manera. Exacte. Llavors, la teràpia, el que treballem és amb els tres centres de la persona. El centre mental, que seria els nostres pensaments, una mica el nostre diàleg intern, com ens relacionem nosaltres, com ens relacionem amb els familiars, amb la nostra vida en general. El segon centre és el centre emocional, les nostres emocions, els nostres sentiments, que moltes vegades deixem de banda o no en som conscients. I per altra banda, el tercer centre seria un centre més instintiu de les nostres necessitats, de què ens passa al cos. Això seria el tercer centre. Llavors el que intentem és, el terapeuta gestal, en aquest cas, és trobar un equilibri. Et poso un exemple. Això és com si, per exemple, tu penses una cosa, però finalment dius una altra i actues d'una altra forma diferent. És a dir, es produeix un desequilibri. A vegades pensem una cosa però no ho fem perquè tenim por al judici, tenim por a veure què passarà, què pensaran les altres persones, tenim por a entrar en conflicte amb un altre. És a dir, tot això va creant un desequilibri dins de la persona que, bueno, si no prenem consciència d'això i agafem uns altres o adoptem unes altres formes de funcionar en el món, uns altres patrons de conducta i de relació, doncs ens poden arribar a fer patir. Aniria destinada llavors a totes aquelles persones que en el seu dia a dia amb aquesta gestió d'emocions pateixen d'una manera o d'una altra, no? Tenen aquest estrès, no? Exactament. O sigui, moltíssima gent en un punt determinat de la seva vida pues, arriba un punt que pateix, no? D'això, ja sigui d'ansietat o de pors o de pensaments obsessius, és a dir, les formes, els símptomes que adopta aquest malestar poden ser múltiples. I moltes vegades pensem que això té a veure amb algo físic, i quan anem al metge que ens doni pues, ansiolítics o ens doni pastilles per la depressió, quan realment això només treballarà el símptoma, però no treballarà el que realment ens està passant, no? Que és més un tema més emocional, que és el que treballem a la teràpia. Llavors consisteix en aquestes tres parts que comentaves ara feia uns minuts, en posar-les totes d'acord, no?, d'alguna manera. Sí, que hi hagi una coherència. I a vegades nosaltres mateixos sabem on està aquesta coherència, no?, perquè anem tan perduts, a vegades ens hem centrat tant en els pensaments i hem deixat molt davant de les nostres emocions, la nostra part instintiva, que és una mica recuperar això. I jo sempre dic que la teràpia ens obre un abanico de possibilitats, no? Nosaltres tendim a veure la vida d'una determinada manera i la teràpia el que ens permet és veure pues, unes formes molt diferents de veure la vida i de començar a funcionar d'una forma diferent, molt més saludable. Aquest seria potser algun dels beneficis de la teràpia gestal, potser? Sí, òbviament la teràpia, el seu objectiu és, jo sempre dic, és l'equilibri, és estar en pau amb tu mateix, d'una forma, no? Tot i que ens passen coses a la nostra vida i òbviament la teràpia no ens sanarà d'una forma al que ens pugui passar a la nostra vida, perquè a la nostra vida doncs, passen dols, ens passa multitud de coses que són desagradables, però sí que òbviament la teràpia et dona unes eines de gestió emocional que amb les que poder-te bueno, moure i conèixer molt millor. La teràpia gestal, en què es diferenciaria de... Perquè nosaltres hem escoltat moltes vegades la paraula coach, intel·ligència emocional, la teràpia gestal... tu fas una miqueta un compendi de totes, però en què s'hi diferenciarien? És a dir... Si jo ara, per exemple, digués, escolta, no sé, X, a lo millor tu em podries indicar
teràpies gestal o me podries indicar només per aquí, o sigui, com ho faríem una miqueta el tema de les sessions, bueno, el funcionament d'aquestes sessions? Exacte, jo el que faig sempre és una primera entrevista amb la persona que està interessada, que és una entrevista sense cost, per veure en quina mesura la teràpia el pot ajudar. També hi ha casos en els quals, per exemple, doncs jo sóc sincer i ho derivo a una altra persona, un psicòleg, un psiquiatre, o el que sigui, perquè penso que és un tema que té molt a veure amb salut, un problema real, no? Que sigui un problema més de que no, pugui tenir un trastorn d'alguna forma, i llavors en aquests casos nosaltres no entrem, no és un tema emocional. Vale? Llavors, la primera entrevista és una mica per això, per delimitar una mica. El coaching seria més, podríem dir, un tema més superficial en algun sentit, és a dir, és intentar obtenir uns determinats objectius a la vida, fer una planificació, veure com els obtinc. La teràpia gestal li entraria molt més en el que seria, doncs, el caràcter de la persona, la personalitat, seria un treball que va més profund d'alguna forma. Hi ha gent que no vol un treball o no el necessita, simplement és perquè a la feina s'ha trobat en una determinada circumstància que necessita, doncs, reorientar-se. Llavors, en aquest cas, el que seria unes sessions de coaching o d'orientació emocional, que en digueu, per orientar la persona en aquest sentit. Perquè tinc entès que fa sessions individuals, però també de parella, és a dir, que si hi ha problemes a la parella, també fa sessió de les parelles. No? Exacte, amb les parelles el funcionament és diferent, això sí, perquè la durada és diferent, la periodicitat també és diferent, l'aproximació, diguem-ne, terapèutica també és una mica diferent, es treballa més des d'un sistema, més que gestàlticament, que seria una forma més individual de treball, en canvi amb la parella es treballa més des d'una orientació sistèmica. Sí. Però sí, és a dir, els serveis que ofereixo són tan individual com de parella. Sí. Realment deien que la societat del segle XXI és una societat potser de les més evolucionades o de les més avançades, però també de les més medicades, justament per tots aquests temes, per ansietat, per depressions. Tu veus així, és a dir, la gent que, per exemple, va a la teva consulta, veus que hi ha molta gent que potser, doncs, això, per no saber gestionar una emoció, pateix ansietat, pastilla amb l'ansietat, i això es fa una cadena? Sí, és a dir, moltes de les persones que venen a la meva consulta, paral·lelament també estan amb una medicació del psiquiatre o del metge, que és el que li dona la medicació. Jo sempre dic que la medicació és una muleta, ens pot ajudar en un moment determinat a sortir d'un moment que podem tenir de molta crisi. Però això no ens curarà. És a dir, el que necessitem és saber què hi ha sota aquest símptoma, què ha provocat tot això. I això es fa a través de la teràpia. Podem indagar una mica més, anar una mica més profundament per veure. Llavors, en la mesura que la persona entra dins d'aquest procés terapèutic, també és veritat que pot reduir la medicació en gran mesura, i fins i tot arribar-la a deixar en un punt determinat. Si la persona només s'agafa, és el més fàcil, no? Agafar la pastilla, passa esto, agafo la pastilla i ja m'ho cura. Clar. Això s'ha de tenir en compte que això, bueno, es pot durar temporalment, però... I ens pot arribar a passar, fins i tot, però al cap del temps això tornarà a aparèixer, perquè és algo que es porta a dins i és algo que s'ha de treballar d'alguna forma. No? Clar, perquè depèn del caràcter de cada persona, i sobretot imagino, perquè un dels temes també, per lo que jo estic sentint i també entrevistant a diferents persones, hi ha també el tema de les pors, no? Justament avui en dia un no sap com gestionar la por de cara a enfrontar-se, no sé, amb una possible entrevista de feina o amb una determinada situació a l'empresa, no? La por seria també un dels temes a tractar, sí, per exemple? Sí, òbviament. Cada vegada ve més gent amb temes de pors, d'hipocondries, de pensaments obsessius, és a dir, i no deixen de ser el mateix, és un símptoma de que hi ha alguna cosa en la meva vida que no està funcionant, i bueno, jo ho estic expressant d'una forma des d'aquestes pors. La teràpia també el que dona és tota una sèrie d'eines per en el dia a dia poder, pues, portar molt millor tots aquests temes de pors, d'ansietats. A part del que es va treballar en teràpia, també es donen unes eines que realment, pues, funcionen molt bé en el dia a dia per la persona. Depèn de cada persona, imagino que seran més o menys sessions, no? O... Sí, depèn, sí, de cada, clar, cas, imagino, és, no? És la pregunta clau, no? Quant temps estaré aquí? Exacte. Jo sempre dic, a veure, el meu objectiu és posar-me a treballar a fons, i si la persona realment es posa a treballar, pues, normalment jo
no m'agrada dir posar terminis, perquè cada persona té un ritme i depèn molt de la, de les, del cas que porti, d'alguna forma, de la problemàtica que porti, però si hi ha una constància, amb uns mesos de teràpia, normalment la persona pot veure realment resultats a la seva vida. Sempre dic que hi ha dos coses que per mi és fonamental en tota la meva experiència de com a terapeuta, que és la primera és la constància, que la persona estigui oberta a treballar, i la segona és que realment pues, amb mi pues, bueno, se senti gust per venir, per obrir els temes, per bàsicament que hi ha un bon feeling, no?, entre terapeuta i client, i si això es dona, els resultats venen. Imagino que quan la gent acudeix a la teva consulta deu anar una miqueta perduda, no? Perquè tenim informació de tot a l'abast, és a dir, sabemos lo que hay que hacer para la ansiedad, no sé qué, porque hay que pensar esto, esto, lo otro. Et donen guions en aquí, porque esto, esto, lo otro. Que si per les pors haz esta frase, esta otra, esta. I al final tenim tanta informació que suposo que la gent arriba a la teva consulta superperduda, mancat, hi ha tota aquesta informació que tenim a internet, que estan en totes les redes socials, no? Sí, òbviament, o sigui, d'informació hi ha molta, de fet jo també tinc un blog amb el que escric molt articles per ajudar d'alguna forma també, però sempre dic aquest article no és un substitutiu òbviament de la teràpia, la teràpia és un treball que es fa personal, molt més profund, molt no? més profund, el que s'ha de començar a veure què m'està passant, com estic funcionant a la vida, com em relaciono, llavors això, bueno, hi ha unes pautes que poden ajudar d'alguna forma, però no substitueixen, òbviament, un treball personal. Sí, perquè és el que et comentava, no? Imagino que molta gent... No, es que yo me he leído esto, yo me he leído tantos libros de autoayuda. No, porque hay otro de gestión de emociones, no, porque hay otro... Y al final vas a lo millor parlant, ah, no, pues léete este otro libro que aquí te indican... Y claro, a ver, estoy perdida en las emociones, a ver cómo las encauzo, ¿no? Sí, yo siempre digo que millor que s'oblien de tot, d'una sí, forma, no? i s'obrien lo que és la teràpia. De fet, també és una cosa que també dic a les persones que em venen a veure, perquè hi ha gent que ve i realment està fent moltes coses, és a dir, estic fent reiki, estic fent, no sé, està fent tantes coses que mira, sí, és millor que et centris en una cosa, sigui amb mi o sigui amb qui sigui, però centra't en algo perquè si no, òbviament, no trobaràs resultat, no? Imagino que també part de la gent que deu anar a la teva consulta és a partir d'una certa edat, perquè abans, anys enrere, no ens educaven en el col·legi per una bona gestió d'emocions. És a dir, sempre ens han dit, no sé, per exemple, una de les frases que jo me recordo era que los niños no lloran, per exemple, no? Sí, sí, és un típic. I que és un típic tòpic que al final, doncs, sembla ser que als nois costa més aquestes emocions, no? Però al final, penso que si des de l'escola es fes una bona educació emocional, moltes de les coses que passen avui en dia estarien solventades, no? Sí, és així, sí, o... sí, no, tens tota la raó. És a dir, jo crec que partim de molta manca d'analfabetisme emocional, no? Sí. Bàsicament això és per una banda és el col·le, òbviament, l'escola, sí, però per altra banda també són els pares, no perquè, òbviament, sinó perquè tampoc tenim les eines, no hem tingut les eines nosaltres, no se'ns va educar emocionalment. No? Sí, abans eren temes que més no es parlaven. Òbviament també, exacte, també molts era... temes tabú que no es parlen, a l'escola centrat bàsicament en un coneixement que la persona havia d'adquirir, però clar, aquí què passa amb el tema emocional, amb el que m'està passant, com em sento, comencen a haver projectes a nivell educatiu en aquest sentit, però sí, òbviament s'ha de fer molt més. Clar, per cert, cal dir que hi ha un telèfon al que es poden adreçar per la gent que ens estigui escoltant i vulgui fer la teràpia o com a mínim anar a consultar-te, doncs, a veure per justament aquesta gestió d'emocions. Hi ha un telèfon que és el 645 36 87 14, és així, exacte, no? Sí. Visites per hores concertades, no? Visites sempre... per hores concertades, si normalment la persona té una hora o un dia en el que fem la seva teràpia, i si no poden entrar a la pàgina d'internet meva. La pàgina és? www.ansiedad.barcelona. Ansiedad.barcelona, vale. Sí. I estàs a Gran Via de les Corts Catalanes, ara, 446, no? Exacte, a 5 minuts de Plaça Espanya. Sí, a 5 minutets. Ah, bé, prop d'aquí, no, una miqueta, no? És todo bajando para abajo, no? Todo bajando, todo recto. Todo recto. Molt bé, doncs, Leslie Bibb, terapeuta gestal, life coach i expert universitari en intel·ligència emocional. Recordem el telèfon per hores concertades al 645 36 87 14 i recordin que està al carrer Gran Via de les Corts Catalanes al 446 i una web a la que poden adreçar-se, ho acabem de comentar,
www.ansiedad.barcelona. Doncs comentaves que també tenies blog i tot el tema de xarxes socials, no? Sí, si entreu dins de la pàgina web hi ha un enllaç que porta al blog i hi ha multitud d'articles escrits per mi sobre diferents temes, des de temes emocionals, d'ansietat, vull dir, hi ha molta informació que la persona també li poden ajudar. Pues sentir-se bien, vivir mejor. Sota aquest lema, avui hem entrevistat a Leslie Bibb, terapeuta gestal. Doncs moltíssimes gràcies per estar aquí en el nostre programa. Per cert, no t'acomiado, et convido que et quedis fins al final del programa. Vale? Perquè ja sabeu que en els últims 10 minutets tenim aquesta meditació guiada. Però ara sí, fem una pausa musical i continuem amb més continguts. Maybe it could amaze me if I would step outside my door. And when, 'cause it would surely happen. Estás de suerte. Mary la Creativa ofrece books de 8 fotos con 2 cambios de ropa por solo 30 euros. Sí, sí, 30 euros. Visita la web marylacreativa.com. Acelwer, 106.9. I continuem en el nostre programa Ràdio a Cel Obert. Manquen ara 2 minutets per 2 quarts i nosaltres estem en directe des de la 106.9 FM en ràdio RKB. I és temps i hora de saludar a Frederic Llançó. Molt bona tarda. Molt bona tarda. Ell és sanador holístic i estilista. M'ha cridat molt l'atenció tot el tema d'aquesta vessant de sanador holístic justament aplicada al cabell i tot el tema del cos, perquè així reza su eslògan, tu rincón de paz, que a més està doncs, a propet d'aquí. I voldria saber una miqueta, la gent, quan va a la perruqueria, d'on està ese rinconcito de paz i què hay que hacer? Bueno, buenas tardes. Nada, buenas para mí es un honor poder, y me honra, ¿no?, poder
hacer lo que me gusta, con lo que disfruto y que eso tenga un servicio para los demás, ¿no? Uh-huh. Entonces este Rincón de Paz, que es mi salón de peluquería holística, está en Travesera de Gracia, número 264. Uh-huh. Casi justito a Nápoles, a 3 minutitos del metro de Joanic. Uh-huh. En el barrio muy de Gracia. Bien, en el barrio de Gracia. Y además se llama Aquí y Ahora, ¿no? Aquí y Ahora. Aquí y Ahora. ¿Es un poco la filosofía quizá suya o cómo va? De alguna manera la vida solo es aquí y ahora. De alguna manera solamente es todo lo que ha pasado ya ha pasado y todo lo que pasará arranca desde aquí y ahora. Uh-huh. Su salón de belleza justamente está dirigido para personas con alergias, para personas que tienen sensibilidad química, que tienen esa alergia a los productos, para las embarazadas también, ¿no? Es decir, todas aquellas personas que necesitan al menos ese rinconcito de paz, pero ese cuidado especial, ¿no? Sí, de alguna manera está enfocado a toda aquella persona que tenga ya una mirada hacia dejar de utilizar químicos, uh-huh. Tanto a través de la piel como a través de ingeridos, en el sentido de cada vez se está mostrando más la toxicidad que... Uh-huh. Oye, como un ruidito, la toxicidad que genera en el cuerpo, ¿no? Sí, ahora todos los que nos están... todos los químicos, de alguna manera todo lo que no es natural, el cuerpo acaba reaccionando. Uh-huh. Y como lo acumula en zonas, de eso llega a provocar muchísimas enfermedades que conocemos, sobre todo desde que hicimos la industrialización. Sí. Es decir, desde que lo que hicimos fue decidir que las cosas no fuesen naturales, sino sostenerlas como de otra manera. Uh-huh. Volviendo al hilo. Sí. Sí, el salón de peluquería y lo que yo elaboro está enfocado a todas las personas que tengan esa mirada, ¿no? Una mirada hacia lo más natural, sí. Y sobre todo a las que ya tienen problemas a nivel de reacciones, a nivel de piel, sea por fibromialgia, sea por alergias, sensibilidad química, personas embarazadas, lactancia y todo aquel que, por ejemplo, tenga reacciones a los químicos de los tintes. Yo utilizo unos Utiliza tintes. Además, tengo entendido, tintes veganos reales que son de elaboración propia, artesanal y personalizada de todos los productos para el cuidado y tratamiento de la piel y el cabello. Eso es así, ¿no? Eso es así, menos los tintes me vienen elaborados. Sí. Todo el resto de productos, tanto para el cabello, como muy bien dices, como para la piel, tanto para su tratamiento como para cuidado, uh-huh. Podríamos hablar desde fases solares, piojos, dermatitis, psoriasis, uh-huh. Todo lo que necesita el cabello. La caspa, la grasa también, todo, ¿no? La todo caída, es... sí, absolutamente todo. Uh-huh. Con, además, por un lado son todo bases ayurvedas. Ayurveda lo que dice es, si no se puede comer, no lo pongas en tu piel. Yo no utilizo nada que no se pueda comer y solo lo mezclo. No contiene, ¿ah, sí? Que yo sepa, soy la única peluquería que puede, sí, ofrecer productos sin ningún químico. Porque esto es importante decirlo. Casi todos los productos que se venden como ecológicos, uh-huh, son ecológicos en su composición. Si duran más de 4 meses fuera de la nevera, la mayoría no son ecológicos en su conservación. Ah. Eso es así. ¡Ostras! Es, uh-huh, así. Y claro, eso no nos lo dicen. Hay casi un 15%. Un 15%. Hombre, eso ya es mucho para la persona que tiene esa sensibilidad, ¿no? Quizá, o... Claro. Claro, para todos es mucho, pero para esa persona aún más. Uh-huh. Tengo entendido también que hace justamente el cuidado y tratamiento para todo el cuerpo, ¿no? O sea, lo que es el tratamiento de anomalías cutáneas también, ¿no? Sí, exactamente igual. Pues siempre son reacciones a los químicos. Entonces, sí, el cuerpo siempre reaccionará bien y saludablemente a todo lo que sea natural. Ajá. Ah, claro. Siempre. Y entonces, a partir de ahí, crea más, ¿no? Crea ya sus propias defensas y a partir de ahí se regenera, ¿no? Claro, el tema es que el cuerpo esté equilibrado. Si el, sí, cuerpo está equilibrado, todas las funciones, todas las células están para lo que tienen que estar. Si nosotros empezamos a ingerir por la piel, porque por la piel comemos, lo que ingerimos por el aire, por los alimentos, por la bebida, todo eso genera desequilibrios, uh-huh, que el cuerpo, el pobre, se vuelve loco porque no sabe cómo mandarlo todo a todas partes y además ocuparse lo que se tiene que ocupar. A veces no somos... Yeah. Entonces... Pero hay un montón de conservantes, estabilizantes, en la mayoría de cosas, ¿no? No solo ya en las cremas o a veces en champús, sino también pues en los alimentos o cosas que comemos, ¿no? Es que todo eso tiene que haber un cambio de mirada. Ajá. Es importante ese... Bueno, cada vez va a ser más necesario y al final será imprescindible. Por eso muchas personas desarrollan esas alergias a lo mejor, ¿no?
y tienen el regalo de que su cuerpo ya les avisa. ¿A cuántos no nos está avisando? Cuidado con eso. Eso también. No, no lo veamos solamente como que tengo un problema, sino dar gracias de que mi cuerpo me avisa. Puedo atenderlo. Y eso cada vez seguramente irá a más. Usted dice que la salud justamente es un tema de alcalinidad. Sí. Un organismo que interiormente tenga un pH 7-7-3 no puede producir absolutamente nada que sea dañino para el cuerpo continuado y grave. Nada. Necesita todo, incluso la muerte es un proceso de acidificación extrema. Necesitamos, hace falta tóxicos que nos acidifiquen por dentro para que tengan alimento todo lo que consideramos enfermedades. Hablo a nivel físico. También es cierto que los pensamientos, según qué tipo de pensamientos, es de lo que más acidifica. Justamente hablábamos de la gestión de emociones, o sea, que eso también la alimentación, afecta, ¿no? Hay muchas cosas, hay que encontrar, al final cada ser humano tiene que encontrar cuál es su equilibrio. Limpiar primero, yo hablo de la parte que conozco sobre todo, ¿no? Que es limpiar primero su organismo de tóxicos, que se puede hacer, hay maneras naturales e inocuas al cuerpo para hacerlo, y dentro de eso cada ser humano tendría que ser su propio médico de entrada. Nadie tendría que ir al médico para decir, doctor, ¿qué me pasa? Sino tendríamos que ir para decir, ostras, tengo el riñón que siento esto. O sea, cada uno tendría que saber cómo está, cada día hablar con nuestro cuerpo, darle ese espacio, ser nuestro propio médico. Pero eso hoy con el estrés de vida que llevamos es casi imposible o una utopía, ¿no? Es un minuto o dos cuando te vas a dormir en vez de tanto... A veces la tele o no. La tele o cualquier... Sí. Porque el tema es, las tecnologías tienen su sitio, pero hacemos un uso sano al servicio de nuestra vida y nuestra salud y están... como por ejemplo aquí que estamos, ¿no? Pero hago un uso sano, eso también es equilibrio. En su peluquería, justamente en ese rinconcito de paz, hace también, cambiando un poquito de tema, una terapia justamente para el cabello, que es terapia biodinámico craneo-sacral. ¿En qué consiste? ¿Qué es eso? Ok, si me permites, lo que apuntaría es que no es para el cabello. ¿No? ¿No es para el tema de la cabeza, las caídas y esas cosas? ¿O lo he entendido así, eh? También puede servir, ¿no? Porque al final, claro, la terapia biodinámica craneosacral es... a mí me encanta porque es una forma para todo aquel que quiera volver precisamente al equilibrio. Ah, vale. Porque nunca... La terapia biodinámica craneosacral no va a los efectos de las cosas, sino que va a la raíz. Al pulso y el latido de vida, que es donde se desequilibran las energías, las fuerzas, los flujos. Si yo pongo equilibrio, ahí el resto pierde fuerza. Claro. Es un viaje, para mí es muy bonito, porque para mí es como meditar yo, escuchar yo, poder escuchar y acompañar a que el otro sienta, al final es como sentir su alma. ¿Me explico? Entonces, cuando tocamos ese punto, que es la verdad, el resto... Porque normalmente estamos totalmente desconectados de nuestra alma, totalmente, ¿no? Y pensamos... Sí, eso es así, ¿eh? Hoy en día con todo el estrés... De alguna manera quizás lo que he dicho es mentira, porque tampoco existe manera posible que la conciencia que soy no esté presente en todo lo que hago. Quizás yo no soy consciente de ello, quizás estaría mejor dicho, ¿no? La conciencia que somos, que nos ha creado, que nos sostiene, siempre está, pero estamos como un poco desconectados de ella, ¿no? Y en ese sentido del equilibrio y las terapias, por ejemplo, como Gestalt, que conozco, yo realicé el primer año, luego no seguí, pero realicé, me encantó también. Todo ayuda, el equilibrio propio de cada persona, que es diferente en cada uno. Pues mucho más que una peluquería, aquí y ahora, en la calle Travesera de Gracia 264 con Nápoles, como dice, a dos minutitos de Metro Joaní, que es la línea 4. Hoy nos ha hablado Frederic Janso, sanador holístico y estilista. Pues muchísimas gracias por estar aquí hoy en nuestro programa. Y le invito a que se quede con nosotros también hasta el final, porque vamos aquí también. Aquí y ahora, justamente en la radio, en el programa de Radio Aseluver, a una pausa musical, pero en los 10 minutitos que nos quedan, justamente vamos a encontrar esa paz y esa calma que nos la aporta Leonor Fernández. Música y volvemos en nada. Hasta ahora.
Estàs escoltant a cel obert. I continuem en el programa de ràdio a cel obert, però abans de donar pas a Leonor Fernández, la nostra psicòloga, que cada dilluns ens ve i ens porta aquesta meditació guiada, cal dir que estàvem parlant justament amb Frederic Llançó, ell és sanador holístic i estilista, cal dir que la seva perruqueria, que és més que una perruqueria, està a Travessera de Gràcia 264 i que hi ha un telèfon al que poden trucar per hores concertades, no? És el 607-84-65-76. I comentar dos cosillas, no, Frederic, que se nos han quedado en el tintero. Sí, sería solamente comentaros que mi peluquería hay la opción de poderos lavar la cabeza tumbados en una camilla mientras oléis un aceite esencial y escucháis el ruido de agua. Y quería comentar también que durante este mes de febrero, si como novedad venís a la peluquería con un amigo o amiga o familiar, vuestro corte de cabello será gratis. Y hay que decir que la peluquería es tanto para hombre como para señora, ¿no? O sea, sí. Es uniser, ¿no? A mí me gusta decir que es uniser. Uniser. Sí. Muy bien. Gracias. Bueno, pues dicho esto, Frederic, vamos a pasar pues a Leonor Fernández. Como decía, ella es colaboradora de Radio Cel Obert desde el principio, desde el primer lunes desde que estábamos aquí, lunes, ¿eh, Leonor? Aquí. Buenas tardes, bienvenida. Sí. Intentando llevar la visualización a todos los hogares, ¿no? Y tanto nos regala cada día cada lunes una meditación guiada original que además está creada por ti misma, o sea, es una meditación que tú has hecho a tu imagen y semejanza, ¿no? Sí, que voy haciendo mientras estamos haciéndola. Ajá. De alguna manera a veces es claro que sí, ¿no? Son meditaciones que aportan mucha paz y mucha serenidad. Sí, y proceso interno. Uh-huh, y sí. Tanto que sí. Mucha gente se preguntará, porque esto sí que es verdad que no lo hemos comentado, Leonor, en anteriores programas, que ¿quién es Leonor Fernández? Pues os cuento que ella es licenciada en psicología por la Universidad Autónoma de Barcelona, máster en terapia cognitiva social en la UB y experta en hipnosis por la misma universidad. Por cierto, trabajas como psicoterapeuta desde hace más de 30 años ya, sí, ¿no? Sí, 30 años haciendo psicoterapia. Ah, sí. Ayer mismo, ¿eh? Ayer mismo, ¿no? Y además coordinas grupos de crecimiento personal, ¿no? Sí, tanto grupo de mujeres como formaciones en empresas para... Claro. Utilizas también la psicología integrativa. ¿Qué es exactamente la psicología integrativa? Integrativa en realidad no es que la utilice, es un modo de ver donde a través de las distintas escuelas que he ido conociendo, pues es una forma de integrarlas, ¿no? De integrar varias técnicas y de tener una visión como global y holística de la persona, ¿no? ¿Siempre crees que las personas poseemos una sabiduría innata que eso puede recuperarse y además potenciarse? Sí, ¿no? Sí. Creo que nacemos con todos los recursos que se van desarrollando, que el proceso psicoterapéutico se llama terapéutico porque tiene un modelo, viene de un modelo clínico, viene del psicoanálisis y como un modelo muy clínico, pero que en realidad es un proceso de crecimiento y de contactar con todos los recursos que tenemos naturales las personas. Además, consideras muy importante también el tema del inconsciente, ¿no? Que se supone que esto es lo que nos juega a veces malas pasadas, sí, ¿no? El inconsciente, que siempre será inconsciente, pero sí, que nos juega algunas malas pasadas más que nada porque no tenemos tanto acceso. El exceso de tanto pensamiento y tanta conciencia mental, el desarrollo tanto del raciocinio nos ha hecho desconectarnos de estos mundos más internos, ¿no? De este mundo, uno el imaginal, ¿no? Esas imágenes propias, ese mundo interno que lo recuperamos un poquito a través de la visualización y de ese contacto corporal, la importancia, ¿no? de conectar con todo el corporal, ¿no? Leonor, para la gente que nos esté escuchando y quiera coger hora contigo, ¿hay algún teléfono al que puedan llamar? Sí, pueden al 629-642513. Con WhatsApp me pueden y podemos concertar. Y también por horas concertadas. Con horas, ¿no? Concertadas. Sí. Repetimos, 629-642-513. Leonor Fernández, ella aquí todos los lunes, que nos regala esta meditación guiada en estos 10 últimos minutitos ya de programa, sí, porque no tenemos sí, más. Sí, o tenemos sea estos. Que.
Pues, Leonor, cuando tú quieras, sí. Empezamos esta hoy meditación Hoy me gustaría crear un pequeño espacio, ¿no? Que las personas en su imaginación vamos a crear ese espacio para estar con nosotros mismos, un espacio de meditación dentro de nuestra imaginación, ¿no? Muy bien. Así que como cada lunes, en este momento ya cerramos los ojos, soltamos, dejamos que el cuerpo, que es muy sabio, se relaje, le damos permiso a que se relaje, a que encuentre su camino y conectamos con la respiración. Es tan importante la respiración. Y vamos haciendo esa respiración más lenta, más consciente, más suave, lentamente. Inspiramos poco a poco. Tomamos ese aire que es vida y observamos cómo el pecho, cómo el pulmón se ensancha, se abre al mundo. Y también al soltar el aire, observamos cómo nos recogemos hacia nosotros mismos, soltamos y el cuerpo se relaja más y más. Dejamos que todo nuestro ser entre en este estado profundo, cómodo, de conexión con nuestro mundo interno. Visualizamos delante nuestro un espacio para tumbarnos e imaginamos que nos tumbamos ahí, en ese lugar acogedor, e imaginamos que entramos en un profundo sueño. Nos damos cuenta de la importancia del dormir, del soñar. Imaginamos que dormimos profundamente, como si durmiéramos varias horas en un sueño reparador, regenerador. Bosque. Abrimos los ojos, nos desperezamos, estiramos el cuerpo y vemos ese bosque que nos rodea, los árboles, la brisa. A caminar por él, observando todo lo que nos rodea. Es un bosque que nos resulta familiar, íntimo, acogedor. Y en esa exploración por el bosque, buscamos un espacio para nosotros propio, un lugar retirarnos cuando lo necesitamos. Puede ser en un lugar cerrado, en una cabaña, puede ser en una playa, al lado de un árbol. No importa el lugar que vosotros queráis. Un círculo para acotar ese espacio, para hacerlo vuestro.
justo para reconocerlo con un espacio como un espacio sagrado. Y buscar la posición que os sea más cómoda. Profundidad de conexión con vosotros mismos. Observar vuestro cuerpo.
esa puerta cuando la encontréis. Y os situáis aquí y permanecer aún un minuto con los ojos cerrados, observando cómo vuestro cuerpo está diferente, observando cómo en este momento estáis plenamente conectados con vosotros, con vuestros recursos, con vuestro poder, con vuestra paz. Nosaltres, amb aquesta pau, us diem adeu. Us recordem que demà estarem a l'esquerra de l'Eixample al Centre Cívic Casa Wolfric, a Gran Via de les Corts Catalanes, a 491. Gràcies a tots per estar a l'altre costat, gràcies a vosaltres per venir aquí en el nostre programa i tornem demà a partir de les 4 des de la 106.9 FM. Que vagi bé.